Per molts crims que es cometen, no hi ha cas impossible de resoldre. El d'avui té a veure amb l'assassinat d'un màgic molt famós. Tinc el cos d'un xiquet, però el cervell d'un adult. Soc el detectiu Conan! Eternitat, no deixe de plorar. Mai no puc evitar quan els records dels dies passats em porten imatges del nostre amor. Detectiu Conan.